però abans una última pregunta, en algun moment de les negociacions Ada Colau ha arribat a pensar a qui us quedeu? Sí, ja veig doncs, que sí Clar, clar sí. que ho he pensat, clar, <laughs> clar. I, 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 i me'n pot dir en quin moment o no? Doncs... Però a qui us quedeu en l'aspecte de dir me'n vaig cap a casa? S'emociona Ada Colau Perquè què penso els meus fills però, pensa, perd, perdó, eh? eh Pere, són les 9 i 29 Fem una pausa, minuts. Pausa, sí. Eh, sí, sisplau, fem una petita pausa i tornem de seguida. Demano disculpes per al moment aquest d'emoció, que, que ningú pensi paura, que és... Per plorar, és... mai es disculpes. No, però, però vull dir que ningú, que potser els que no ens estan veient, que no és que sigui dramàtic, però és veritat, hi ha moments de humans no, que dius, home, doncs tu em preguntes, amb aquestes setmanes tan dures, ens van dir puta, zorra, guarra, de tot, ens van dir... Um, que, per cert, m'agradaria també que això es condemnés per part de tothom, perquè sé que això no representa a la majoria de l'independentisme. És clar quan vius totes aquestes situacions de tensió una darrere l'altre, no? I dos dies després de la investidura, quan et relaxes una mica i tu em preguntes a primera hora del matí que si m'ho he plantejat, home, doncs no et puc mentir, clar que m'ho he plantejat.